fer el cub de Rubik, jugar a futbol o simplement comentar la jugada. Qualsevol opció és bona per desconnectar d'una intensa partida d'escacs. Un cop s'acaba el descans, els jugadors s'asseuen per enfrontar-se al següent rival. Cadascú compleix amb els seus rituals i quan el jutge ho indica ja pot començar la partida. Sí, estem molt contents de la rebuda que hem tingut perquè realment la gent ja tenia moltes ganes de poder jugar en actiu perquè tot el que s'ha jugat fins ara ha sigut a través d'internet i llavors la gent ja té ganes de tocar peça, de tornar a trobar-se amb els amics perquè l'escacs no solament és un esport sinó és trobar-se amb tots els amics que som una gran família. La prova ha consistit en un total de 9 rondes en les que s'han enfrontat jugadors de totes les edats i nivells, en partides de 15 minuts més 5 per increment de jugada, una modalitat que es considera ràpida dins del món dels escacs. En aquest cas, fins i tot s'hi han pogut veure jugadors de diverses nacionalitats. Hi ha gent de Cuba, gent també d'Argentina, gent de Xile... Bueno, una mica, doncs, encara que aquest any és complicat perquè molta gent no ha pogut vindre, però bueno, si hi ha representacions de 4 països o 5. L'auditori de Can Palots ha habilitat 7 espais per garantir la distància de seguretat entre els més de 140 participants, entre ells algun gran mestre, la màxima distinció d'aquest esport. Ya llevo un año sin jugar y está bien que poco a poco están apareciendo torneos que podemos entablar o jugar porque yo online no juego. Tot i que moltes de les proves programades per aquest any s'han ajornat, el torneig de Canovelles sí que servirà per puntuar en el rànquing oficial del Circuit Català d'Escacs d'aquest 2021.